fa 27 anys que es va inaugurar l'anterior biblioteca. Va ser aleshores el president de la Diputació, en Salvador Carrera, i també hi va assistir el conseller de Cultura, en Joaquim Ferrer. I també fa 100 anys que la Mancomunitat de Catalunya va iniciar aquest projecte ambiciós de la xarxa de biblioteques públiques de Catalunya. De tot això ha passat molt de temps, 27 anys de la Biblioteca de Sant Feliu de Pallerols i de 100 anys de la Mancomunitat de Catalunya. Ha passat temps, però el temps ha fet que siguin més de 350 biblioteques que configuren la xarxa de biblioteques públiques de la Generalitat de Catalunya. I què vol dir això, 350 biblioteques? Vol dir que els veïns i veïnes de Sant Feliu de Pallerols, doncs teniu a la vostra disposició 350 biblioteques. No només la biblioteca vostra, la del poble, la de Sant Feliu, sinó que en teniu 350. Això vol dir que amb el carnet de soci de la biblioteca, doncs podeu anar a cadascuna de les 350 biblioteques. Dit d'una altra manera, algú em deia fa poc que la vostra biblioteca té prop de 9.000 referències. Doncs és veritat, són prop de 9.000 referències, però en realitat en teniu 13 milions d'exemplars, que són tots els que estan dintre aquestes 350 biblioteques. Molts de vosaltres ja ens coneixem. Jo li dic a en Joan, a l'alcalde, escolta'm, vols dir que haig de tornar a venir a Sant Feliu perquè al final m'avorriran els pescallunes. Diu, no, vine, que sempre ets benvingut, jo us ho agraeixo de tot cor perquè m'hi sento sempre molt bé aquí entre tots vosaltres. Aviam, avui el que fem, cal dir que és una cosa especial, és una cosa important, perquè tot i que sembli una formalitat, això de fer una inauguració, de fer uns parlaments i de dirigir-vos unes paraules que normalment ens fem una mica més pesats del que voldríem i per tant intentarem fer-ho ben curt i que podeu gaudir d'aquesta instal·lació, és un acte important perquè sempre, quan inaugurem, en definitiva el que volem és desitjar molt bons auguris amb allò que posem en marxa, no? I avui el que fem és això, desitjar molt bons auguris a aquesta biblioteca de Sant Feliu, que de fet continua un treball, i la directora ens deia, escolta'm, això és gràcies a les institucions. Jo crec que bé, les institucions són importants perquè organitzen els recursos de tots per poder-los portar el que és de tots, no? Però això d'aquí, sobretot, és gràcies a la gent de Sant Feliu. Perquè si la gent de Sant Feliu no tingués cap interès en la lectura i no s'hagués impulsat, com va fer ja l'exalcalde, en Lluís, ja fa molts anys, amb tenacitat, la voluntat de fer una biblioteca, i que aquesta tenacitat s'ha continuat per la gent que avui està a l'Ajuntament i perquè en Joan, com tots sabeu, és una persona molt incisiva i que no para fins que aconsegueix el que vol. Doncs si no fos per això, perquè la gent de Sant Feliu utilitza aquest servei, això avui no ho inauguraríem. I per tant, el vostre interès per la lectura, el vostre interès per la cultura és el que dona sentit a tot això. A un alcalde, en nom de tota la corporació municipal, en nom de l'Ajuntament, a moltes vegades li toca fer crítica a les administracions, això ho sap bé en Joan, ho sap bé el senyor Soy, i ho saben bé les administracions, que a vegades ens toca fer crítica i lluitar per poder aconseguir les coses del poble. Avui ens toca agrair a les administracions, com molt bé ha dit la Margarita, i no m'hi vull tornar a repetir el mateix discurs, agrair a les institucions dels 27 anys en què portem la biblioteca i avui que puguem inaugurar aquesta nova biblioteca aquí a Sant Feliu, però també voldria fer extensiu, no solament com una cosa per força que hi posi la institució, si no hi ha un poble darrere o no hi ha uns professionals que, en el cas, permeteu-me que li faci un agraïment personal a la Margarita com a cap de la biblioteca, en el que penso que ha sigut l'impuls durant tots aquests anys perquè sigui un èxit a la biblioteca, conjuntament amb l'Anna, que ho ha dit, i les altres gent que hi ha treballat en moments determinats. Vull anar més enllà l'agraïment. Avui aquí penso que a vegades sentim crítiques dels ajuntaments, que si això, que si allò altre, i penso que amb aquest equipament, home, hem completat un piló d'equipaments aquests últims 10 anys a Sant Feliu, que jo com a alcalde, però també com a Sant Feliu, me'n sento orgullós.
I ho hem fet gràcies a la suma d'esforços de molta gent, fins i tot de particulars. Aquí, aquest terreny era particular i es va fer la sessió perquè es pogués fer l'escola Bressol i es pogués fer la biblioteca. Sense això, no hauria estat possible. Per tant, també vull agrair moltíssim la propietat, en aquest cas era en Lluís Colom, li vull agrair perquè ell ho va fer a la sessió. I ell és de digne que jo ho agraeixi, perquè és així.